avui obrim una de les grans preguntes de l'egiptologia. És a dir, com pot ser que la tomba de Tutankamon, tan petita, amagués un tresor tan descomunal i què ens diu això sobre totes aquelles tombes que estan perdudes de grans faraons? Sí, perquè si un rei gairebé insignificant, com Tutankamon, que va ser no res pel seu temps, de fet per la història d'Egipte, va ser enterrat amb més de 5.000 objectes dins d'una tomba petita, anòmala. La gran pregunta és inevitable. Què devien contenir les tombes de grans reis com Tutmosis III, Ramsès II, Seti I, i què ens continua amagant encara la Vall dels Reis? Dintre Caràtula! Abans d'entrar en la discussió sobre si encara hi ha tombes, cambres ocultes a la Vall dels Reis, que segur que sí, i si alguna d'elles pertany a la reina Nefertiti, cosa seria increïble, vale? Però bueno, anem a endinsar-nos dintre del tema que ens ocupa avui, vale? I vull saber que quan compares la tomba de Tutankamon amb la major part de tombes que coneixem, quina seria la primera diferència? I després et diré quina és la primera diferència que trobo jo, vale? Quina és la primera diferència que destacaries? A veure si és la mateixa. A veure, jo t'explico el que hi ha. A veure. La primera diferència, impressionant, és la dimensió. Ah, és la que anava a dir jo. També la complexitat o la poca complexitat arquitectònica. El plànol de la tomba de Tutankamon, que és la KB-62, mostra un plànol molt reduït. És una cosa molt petita, una escalinata d'entrada, un petit corredor, la bancambra, un annex, que ara no s'hi pot entrar, però un annex que està a la bancambra, després la cambra de funerària i una cambra també anexa a la cambra funerària, que és la cambra que anomenem cambra del tresor. En canvi, tombes reials com la de Tutmosis III, que és la KB-34, i que són anteriors a la tomba de Tutankamon, perquè si ens n'anem a èpoques posteriors, doncs home, podem pensar, és que cada vegada s'han anat elaborant millor les tombes i llavors la de Tutankamon en el seu període es feien així. No, la de Tutmosis III, per exemple, ja presenten un recorregut molt més elaborat amb desenes de cambres, amb moltes cambres, amb molts angles, amb un pou, amb una bancambra, una cambra funerària, en aquest cas en forma de cartutx molt xula, cambres laterals. Tenim la de Seti I, evidentment aquesta sí que és posterior, que desplega una arquitectura molt més llarga, té un recorregut llarguíssim, més de 130 metres, i profunda també, amb múltiples corredors, amb nombroses estances. Ràpidament, dit ràpid, la tomba de Tutankamon és petita fins i tot pels estàndards del període del regne nou durant la 18a dinastia, que és el període de Tutankamon, final de la 18a dinastia. Així que no és només els que no en sabem, que quan entrem allà ja veiem que és una tomba anòmala pel que és l'estàndard dels reis de l'època, no? És completament anòmala, és una cosa que no és normal i això és important remarcar-ho, perquè la petitesa, aquestes dimensions de la KB-62 no és la norma per a un faraó de la 18a dinastia. Avui dia, alguns estudis tècnics, sobre la cambra funerària, i en opinió de diversos investigadors, creuen que la mort sobtada de Tutankamon, que ja sabem que era un noi malaltís, que va ascendir al tron al voltant de 9-10 anys i que va regnar això, també 9-10 anys, o sigui que amb 19-20 anys va morir, doncs que va ser una mort que estava malalt, però que també va ser produïda per una caiguda, es veu que va tenir una fractura, aquesta fractura es va complicar, també per qüestions de malària, es va precipitar tot molt. Llavors es creu que aquesta mort sobtada va influir en la manera decisiva de com es va construir i decorar tot el conjunt de la tomba. I fins i tot a la conservació moderna
ha assenyalat que la cambra va ser pintada i segellada molt ràpidament. Això està, claríssim. La degradació de les imatges dels murals no és una cosa actual de la gent que té un munt de taques per tot arreu. Doncs és una cosa antiga, no és una cosa moderna. S'havia arribat a pensar que el fet que entrés tanta gent a la tomba estava degradant progressivament els colors, els pigments. No, és una cosa que es va degradar ja a l'antiguitat perquè es va tancar que encara estava humit. I clar, estava humit, es va començar a aparèixer fongs i es van començar a menjar la pintura. Fotografies de Barton, que era el fotògraf oficial de la campanya de Howard Carter, de les excavacions de Howard Carter, compares les fotografies de llavors, blanc i negre, sí, però amb les d'ara en color, i a les taques són les mateixes. Està igual que està. Per tant, quan veiem la tomba de Tutankamon, la KB-62, hem de pensar, crec que hem de pensar no en una tomba ideal d'un gran rei, sinó en una solució funerària que es va resoldre amb molta urgència. Ràpida. Sí, però jo aquí vull fer un incís en aquesta corrent que creu que en els anys de vida de Tutankamon, com a monarca, que van ser 9 o 10 anys, no es va tenir prou temps de fer una gran tomba. Hi ha investigadors, i s'ha cregut durant molt de temps, que pensen que és que en aquell temps el que va donar per fer-se va ser aquella tomba. Hem de tenir en compte també que ell ve d'una altra ciutat, ve de Marna, la ciutat de Marna, i allà té una tomba també. Llavors podem pensar, ostres, és que potser no va tenir temps, ja tenia una tomba allà i quan va canviar des de Marna cap a Tebes una altra vegada, cap a Luxor, l'actual Luxor, doncs potser van començar tard les obres. És difícil de sostenir això. La veritat, tenim altres monarques. Jo faig l'incís aquest per dir, estem parlant d'un monarca de 9 o 10 anys, encara que siguin menys. Pensem que potser no va tenir temps de fer una tomba tan gran, d'acord? Perfecte. Doncs anem a comparar-ho amb altres monarques d'aquest mateix període, que més o menys van regnar aproximadament al mateix temps. Per exemple, Tutmosis I va regnar uns 13 anys i té una tomba de més de 90 metres de recorregut. A veure, dividim aquests 13 anys en 90 metres, quants metres et surten per any, no? Llavors, si Tutankamon va regnar 10, no pot ser que tinguem allò. Tenim la Tutmosis IV, que ja pren formes més properes a lo que són les futures tombes de la 19a i 20a dinastia, o sigui, tombes molt més grans, perquè la que comentava ara, la Tutmosis I, són tombes que tenen uns passadissos molt estrets. Després la cambra funerària és molt gran i tenen algunes cambres annexes també més grans, però la Tutmosis IV, per exemple, que és anterior a Tutankamon, ja té aquestes formes més grans, diguéssim, dimensions més grans d'entrada, de passadissos, tot això ja ho tenim, no? Més quadrades. En aquest cas, els seus passadissos i un gir, té un gir de 90 graus, també estrany a la seva època, a una gran sala del carro, la sala central dintre del que és la composició de les tombes d'aquest període, a la Vall dels Reis, doncs té un recorregut de més de 105 metres i una decoració brutal, espectacular. El més interessant, doncs, que Tutmosis IV va regnar els mateixos anys que Tutankamon. Llavors, no és sostenible dir que no va haver-hi temps o que en la 18a dinastia encara s'està als començaments de la creació de les tombes i es necessitava més temps o que la tomba no es va iniciar a començaments de regnat, això sí que és possible, però que encara que només tinguessin un parell d'anys, la tomba hauria de ser el quadruple de gran o més del que tenim. Però també es nota bastant en el tema de la decoració. Hi ha molta diferència entre la de Tutankamon i la resta. Moltíssima diferència, moltíssima. A la cambra 62, l'única estança decorada és la cambra funerària. La resta del conjunt no té res. No hi ha desplegament iconogràfic, no hi ha imaginari. No hi ha tot allò que veiem a les altres tombes. El programa més que tenim, clar, com que només tenim 4 parets, és molt curt. S'ha de concentrar tot allò que tenen altres tombes en 4 parets. A l'oest hi ha un extracte del que és el llibre de l'Anduat, a l'est hi ha la processó funerària que transporta el rei,
al nord hi ha l'obertura de la boca a càrrec del successor, que serà el rei Ai, el monarca Ai, que era el visir fins a aquell moment. Ai. I després també allà hi ha l'acollida, en el més enllà, també del rei per la deessa Nut, la deessa del cel, i per Osiris, i al sud tenim una protecció divina d'Anubis i de Hathor. Són els quatre, diguéssim, les quatre vinyetes que tenim, les quatre imatges que tenim. És una decoració que és molt potent, és molt interessant, però també és molt resumida. Tot gira al voltant del pas del rei cap a més enllà, com a totes les altres tombes, en realitat. El que passa és que en un format hiperreduït, en una vinyeta, resumeix el que totes les altres tombes tenim en moltíssimes vinyetes. Parlava del llibre de l'Anduat. El llibre de l'Anduat té 12 hores, té 12 grans vinyetes, a més dividides en 3 seccions, superior, mitjana i inferior. Aquí tenim un trosset, una part hiperresumida. Per tant, és una decoració potent, sí, però també molt resumida i la veritat és que no ens aporta gaire cosa. Més enllà de que pugui haver-hi alguna cosa amagada, que també és possible, al darrere d'aquestes imatges. Algunes coses que no quadrin. Algunes imatges, per exemple, ara parlava d'Ai, d'aquest successor, jo us recomano a tots els que esteu veient el podcast que busqueu aquesta imatge d'Ai fent la cerimònia de l'apertura de la boca. Ai és un ancià, una persona que té més de 60 anys en aquell moment, i comparem la imatge d'Ai, que està fent aquesta cerimònia, amb la de Tutankamon, que està rebent la cerimònia aquesta d'apertura de la boca. I veurem, a veure qui és més gran, a veure qui té més arrugues al cop. Molt joves, els dos. Bueno. Molt joves. Bueno. Tu què els veus, molt grans? No, jo veig molt jove Ai, i Tutankamon té arrugues. I llavors Tutankamon, si és un noi, no ha de tenir arrugues. I Ai, si és un ancià de 60 anys, ha d'estar. Busqueu la foto, de veritat, us ho recomano. És estrany, és estrany. Aquest exercici, És una tomba com el suc, no? És una tomba concentrada. Sí. Està tot allà concentrat. Aquest és un dels molts misteris que hi ha dintre de la tomba, però és que n'hi ha molts més. Amb el poc que tenim, n'hi ha moltíssims. Així que hi ha un punt que hauríem de deixar bastant clar, crec jo, ja em diràs tu, és que quan comparem la qualitat artística de la tomba de Tutankamon a la de Seti, per exemple, és que comparar Tutankamon amb Seti em sembla ridícul. Sí, és ridícul, sí, perquè la Seti és espectacular. Però bueno, realment estaríem comparant murals amb relleus, no? Sí. Perquè, clar, a Tutankamon només hi ha murals. Una de les coses interessants és que la tomba de Tutankamon, com era costum, de fet, en la 18a dinastia, no és fins després de Tutankamon, període d'Horemheb, però en aquest període el costum era fer el mural, és a dir, pintar la paret, no fer aquest baix relleu, o a vegades algun relleu en profunditat, que això, com dic, arrenca amb Horemheb, que seria el successor d'Ai, seria aquesta Tutankamon, Ai, Horemheb, i Horemheb és l'últim monarca de la 18a dinastia, no? Abans les tombes reials de la 18a dinastia, doncs, el llenguatge habitual és sobretot el de la pintura mural sobre guix. Això vol dir que en temps de Tutankamon encara ens movem dins d'aquesta tradició de pintura, mentre que amb Horemheb s'obre el camí que després culminarà amb l'espectacular tomba de la dinastia XIX, especialment la de Seti I, i també moltes de la dinastia XX que són realment espectaculars, com la de Ramsès V, VI, que és increïble, o la de Ramsès III, que també són tombes molt impactants perquè conserven encara de color, però també pel baix relleu, que és realment molt ben aconseguit. Clar, és una diferència. Realment, quan estem parlant de la tomba de Tutankamon, sí que s'acull la forma de fer, el mural, sí que és el que tenim en aquella època, sí que és el costum d'aquella època. Vale. Així vol dir que la de Tutankamon no és que fos pobra perquè fos de pintura i no de relleu, sinó perquè realment el que està allà dibuixat, el que està dibuixat i pintat, és com més reduït, no? Sí, és això mateix. És que és tan estrany. Sí, no és una qüestió de menysprear la pintura mural, perquè la tradició de pintures murals, n'hi ha que són precioses. de la 18a dinastia és espectacular.
El problema és la comparació d'escala. Clar. No només l'escala, sinó els acabats, l'ambició del projecte. Sí. No? Les dades de conservació apunten que la cambra de Tutankamon es va executar en pressa, això ja ho he comentat, però és que s'ha d'incidir molt en aquest tema. En canvi, clar, si ens anem a la dinastia següent, a la 19a dinastia, a la tomba de Seti I, doncs és una obra brutal. Estem parlant d'una tomba de Seti I de 2.300 metres quadrats. Sí. La tomba de Tutankamon, els que hi hem entrat i els que heu entrat, ja sabeu el que és entrar i sortir. Sí. S'acaba ràpid. Entres i ja s'ha acabat. No hi ha res més. Clar, la Seti, 2.300 metres quadrats de relleu acolorit, amb una extensió que les fonts del segle XIX ja descrivien com a immensament llarga, o sigui, ja llavors ho veien una cosa espectacular, i és que ho és, amb passadissos, amb sales cobertes de figures en relleu pintat. Doncs clar, la diferència no és petita, és una diferència que és abismal. Però estem comparant, insisteixo, amb una tomba, amb la millor tomba de la Vall dels Reis, que és la de Seti, que és posterior. Però si la comparem també amb les tombes del seu període, doncs també és molt petita, és un problema molt petit. Sí, i les dues cambres aquelles que té, tampoc té dibuixos, no, als parets. Que per això la tenen tancada, suposo, perquè no hi ha res, no? I respecte als llibres funeraris, quina diferència hi ha? Sí, a veure, sobre els murals de la tomba de Tutankamon, sobre els murs, el gran text funerari més visible és només un extracte, trosset, del que coneixem com a llibre de l'Anduat, acompanyat per algunes escenes rituals, algunes escenes funeràries. En canvi, si ho comparem, per exemple, de la seva època, amb per exemple, la tomba de Tutmosis III, doncs, que és una tomba que fonamentalment té la primera versió completa d'aquest llibre, del llibre de l'Anduat, utilitzada en una tomba reial, doncs allà, per exemple, ja hi apareix les lletanies de Ra, també, no? Clar, hi ha molta més cosa. És molt més gran i és anterior. I la iconografia és molt més impactant. Després, clar, si ens anem, sempre comparem una miqueta amb la de Seti I, amb aquesta KB-17 de Seti I. Ja el programari es dispara. Trobarem les lletanies de Ra, el llibre dels morts, perquè algunes escenes també del llibre dels morts, que normalment es feia sobre paper, però també les podem trobar a les tombes dels reis, el llibre de l'Anduat, el llibre de les portes, el llibre de l'obertura de la boca, el llibre de la vaca celestial, el llibre de la nit, el llibre del dia, el llibre de les cavernes. Hi ha moltíssima cosa que al llarg del temps es van incorporant molts més llibres que no hi són en aquest moment. En el moment de Tutankamon no hi són. Són coses que s'aniran incorporant. Per exemple, Ramsès II, que és la KB-7, malgrat l'estat molt malmès, perquè és una tomba que està molt deteriorada, doncs la decoració també incloïa el llibre de les portes, el dorat, moltíssimes coses d'aquestes. Per això, la brevetat de l'imaginari textual de la KB-62 de Tutankamon és insòlita per a un enterrament reial. És que és un rei. O sigui, no oblidem aquesta dada. Tutankamon, la tomba, és una porqueria, perdoneu l'expressió, per ser un rei d'Egipte. Encara que sigui un rei d'un període convuls, és igual, tant se val. Ai també té una tomba, és d'aquest període convuls, i té una tomba molt més gran. Un imaginari una miqueta molt semblant, però és més gran. I va regnar 2 anys, si arriba. I llavors, la comparativa tampoc no s'aguanta per aquí. En fi. Jo, havent-hi estat a dintre la tomba de Tutankamon, havent vist tot el tresor de Tutankamon, que l'hem vist abans al Museu Antic, ara al Museu Nou, és impressionant tot el que hi ha allà. És brutal. I jo et pregunto, a tu que t'agrada imaginar, et pregunto com deurien ser les tombes, aquelles que no s'han trobat, o les que s'han trobat abans de que ho pispessin tot, com deuria ser allò? Hauria de ser impressionant. Un es posa a imaginar i el contrast gairebé es torna de vertigen. Sí, total. Perquè Tutankamon no és ni Tutmosis III, ni Seti I, ni Ramsès II, en pes polític, en pes militar, en pes monumental, no és res, no té res a veure. No és un gran constructor imperial, ni un monarca de llarga memòria triomfal, d'allò que es reconegués. És més, va quedar a l'oblit.
I tot i això, dins d'aquella tomba petita, Howard Carter hi va registrar 5.398 objectes. Mare meva. És una xifra brutal. Només això ja obliga a fer-se la pregunta. Si això és el que tenim a la tomba de Tutankamon, què devien tenir les tombes intactes de grans monarques del Regne Nou? Hauria de ser una cosa realment espectacular. I tinguem en compte una cosa també, és que la tomba de Tutankamon no està intacta. No la van estar sí, és veritat. Van entrar com a mínim als llanes 2 vegades. És a dir, es van endur coses, no sabem quantes. 2, a lo millor 2.000. No sabem quantes coses més podia haver en aquella tomba. I clar, no tenim altres tombes intactes per comparar. Hi ha alguna intacta per... Vull dir, a veure, en aquest nivell? No, com a mínim, no en aquest període, clar. I això és clau per no passar de la hipòtesi a l'exageració. No tenim una altra tomba reial a la Vall dels Reis conservada amb l'aixopar comparable amb la tomba, amb la KB-62 de Tutankamon, però sí que en tenim una mica anterior del seu moment, és una parell de generacions anteriors, que són de nobles, d'uns nobles, de família molt rica, que són Tuya i Yuya. Sí. El seu tresor està en el Museu Antic. Encara segueix allà. Encara està allà. Clar, és una tomba impressionant per dues persones de rang, d'alt rang, però que estan enterrades a la necròpolis reial. I aquesta tomba es va trobar, aquesta sembla, sí que es va trobar intacta. Ens pot servir una mica de referència, però no resol la pregunta. Per què estem comparant nobles, en aquest cas, amb un rei? Llavors, clar, trobem moltes coses. Tenim els llits, tenim un carro, tenim molts cofres, molt d'aixovar, moltes coses. Però estem comparant la tomba d'uns nobles amb la tomba d'un rei. No és el mateix. Llavors, quan imaginem les tombes de Tutmosis III, potser el rei més important, més poderós de tota la història d'Egipte, Seti I o Ramsès II, hem de dir-ho clar, estem inferint, estem fent una hipòtesi, no estem comprovant res. Però estem inferint molt fort. Sí, clar que sí, perquè la lògica també ens hi porta. Clar. Si un rei d'un regnat tan breu, amb una tomba reduïda i una decoració resumida, va ser enterrat amb un conjunt de més de 5.000 objectes, segurament, i els llanes van entrar molts més, molts d'ells d'una qualitat brutal, extraordinària, una orfebreria, un treball espectacular, doncs és raonable pensar que els grans reis poderosos del Regne Nou, 18a, 19a dinastia especialment, devien disposar d'uns aixuars funeraris encara més impressionants. El problema és que les seves tombes van ser saquejades. Després també van ser reutilitzades molt abans que arribés l'arqueologia moderna. I per això Tutankamon no només és un cas famós, és també una finestra que se'ns obre, que ens aporta una imatge segurament desproporcionada, fem èmfasi en això, desproporcionada, cap a allò que hem perdut, perquè no sabem què és el que hem perdut, només podem fer hipòtesis. Bueno, suposo que aniràs després a parlar d'altres coses, d'egiptòlegs, per exemple, de murs, de pedra, segur, de personatges, però jo tinc una pregunta que em ronta pel cap i crec que en aquest podcast ha de sortir. Molt bé, a veure, m'estic figurant, l'ensumo. Te l'ensumo ben dutxat, Sí, vale. Sí, deu ser una altra cosa. La meva pregunta és, hi ha maledicció de la tomba de Tutankamon, sí o no? Digue'm. No. Segur? Això s'ha de dir sense embuts. No es va trobar cap maledicció escrita, perquè això ja també al voltant de tot això hi ha aquella frase que diuen que es va trobar de la mort caurà sobre qui pertorbi el descans del faraó, una cosa així, no? Tot això és producte del periodisme sensacionalista d'aquella època. Bueno, i d'aquesta farien igual. D'aquesta farien igual. És de la llegenda posterior, no del registre arqueològic de la tomba, no? El que sí hi havia, en aquella època, hi havia alguns rituals de protecció, religiosos,
objectes pensats per garantir clar. la vida eterna del rei, però una frase maleïda... Si a la tomba, per exemple, de Tutankamon tenim dos guardians, davant del que és la paret on estava al darrere, la cambra funerària, hi havia dos guardians que estaven allà per protegir la tomba. Era protecció ritual, era màgic, però aquesta frase maleïda, que se suposa que va ser descoberta per Carter, això no existeix. No hi és. És mentida, és fals. Des d'alguns sectors de la investigació, diguem-ne, pseudocientífica, s'apunta a la mort de desenes de persones que van entrar a la tomba de Tutankamon o que d'alguna manera hi van tenir algun tipus de contacte, però Carter, que és el que més contacte va tenir amb la tomba, va estar exposat moltíssim temps i va morir 17 anys més tard del descobriment. I d'altres que van participar encara van viure molts més anys. Això sí, i tu això saps tan bé com jo, no podem negar la maledicció de forma categòrica i total. És veritat, és veritat. I tu em diràs per què, perquè tu saps. Avui en dia, tots aquells que van entrar allà al començament a la tomba de Tutankamon estan muertos. Estan tots morts. Això és així i és indubtable. Sí, sí. Pot ser pel temps, però pot ser per la maledicció. Però estan morts. Sí, sí. Sí, sí, és així, és així. Bueno, doncs si no hi ha cap maledicció, que jo ja ho sabia, ja ho sabia, i la majoria dels que estan veient això ja ho sabien també. Així doncs, si el misteri no està en la maledicció, deu estar en l'arqueologia. Hi ha una resposta arqueològica, no? El gran misteri no és una maledicció literària, el gran misteri és aquest, és com pot ser que una tomba tan petita i tan reduïda en el seu programari moral hagi conservat un tresor tan immens. I aquesta és la pregunta que ens porta directament al debat següent, que és si la KB-62 ja és extraordinària tal com la coneixem, què passa si encara no ens ho està explicant tot? Ah, i què falta, què falta? Aquí estem entrant en un debat ja d'egiptologia recent, no? Sí, estem en un dels grans debats de la història. Sí, que seria la relació de Tutankamon i la tomba perduda de Nefertiti. És possible que sigui això? Sí. Hi ha un gran debat al voltant d'això. Abans d'entrar, perquè ara m'ha vingut al cap, sí, digues, perquè ja sobre la maledicció s'havia parlat també d'un fong, el fong aquest famós, que és un fong assassí, tampoc no se sosté. Sí que hi ha fongs, és evident que hi són, però que no se sosté tampoc aquesta maledicció, la mort per culpa d'aquest fong. En fi, tornem al tema. Perdona, crec que, perquè és que jo... Em sembla que es diu l'Aspergillus flavius, si me'n recordo malament. Jo vaig escoltar fa poc en una conferència que vaig escoltar allà en aquestes coses que jo faig, i aquell senyor va dir, és que es van morir 40 i pico persones que van entrar allà i tal i qual. I més. Sí, però també les condicions que tenien en aquell moment, és a dir, una persona de seguretat i higiene no hi hauria per allà. No. I clar, és que malalties, calor, tot. Estem parlant d'una altra època, començaments del segle XX, i que va haver molta gent que va viure més de 20 anys i va entrar a la tomba, que això no se sosté. En fi, anem al tema, que havies preguntat sobre la relació entre Tutankamon i Nefertiti. És un dels grans debats que hi ha al voltant d'aquesta idea de si la tomba de Tutankamon és realment només la tomba que coneixem, el que veiem, o si en realitat forma part d'un conjunt més gran. Aquí és on entren en joc dues versions molt diferents. D'una banda tenim a Nicholas Reeves, que defensa que la tomba de Tutankamon podria ser només la part exterior, l'entrada, d'una tomba molt més gran. Originalment preparada, es pensa, creu ell, per la reina Nefertiti. I d'altra banda tenim a Zahi Hawass, el totpoderós i el omnipresent Zahi Hawass, que considera que aquesta teoria és massa especulativa i que amb les proves actuals no hi ha base sòlida per poder afirmar que Nefertiti estigui al darrere dels murs, que alguna d'aquestes parets que hi ha allà, si la tiréssim a terra, doncs encara hi hauria més tomba i al darrere trobaríem a la reina Nefertiti.
Però què va veure exactament Reeves per arribar a aquesta conclusió? Va veure alguna cosa o és intuïció? Bueno, Reeves va partir d'unes imatges digitals d'alta resolució fetes per Factum Foundation. En aquestes imatges ell va creure identificar traces de dues portes segellades. Ell va veure. Una al mur nord i una altra al mur de l'oest de la cambra funerària. A partir d'aquí va construir aquesta hipòtesi que la KB-62 no era una tomba feta inicialment ideada per a Tutankamon, sinó que era una tomba molt més gran, possiblement per Nefertiti, i que en el moment de la mort prematura del rei, doncs, ràpidament es va aixecar allà un mur per tapiar la gran tomba, el gran recorregut, i reutilitzar-la pel rei. És a dir, Tutankamon hauria estat enterrat en la part inicial reduïda d'un espai funerari originalment pensat per una figura de rang superior dins del context de l'època de Marna. O sigui, estem parlant, segurament, hi ha alguns investigadors que parlen d'Esmencarrà, d'aquest monarca fantasma de què no tenim res i que segurament estem parlant de Nefertiti directament. Jo estic més amb aquesta idea. Possiblement, si hi haguessin més cambres més enllà, no estic assegurant res, però si hi haguessin més, possiblement seria la de Nefertiti. Podria ser. Està bé, està bé. I el fet de que no s'hagi trobat tot això, és a dir, quan no trobem una cosa, aquella teoria es transforma en absolutament seductora, absolutament increïble, i tothom està per allò. I quan ho trobes, aleshores ja perd l'interès. A mi això em fa molta gràcia. Perquè encaixa amb diversos elements que vistos junts resulten molt suggeridors. La tomba de Tutankamon és molt més petita que la majoria de les tombes reials de la Vall dels Reis i això sempre ha cridat l'atenció. No és normal, no és una tomba normal. A més, dins d'aquesta tomba tan petita hi havia un eixugar funerari brutal, propi d'un monarca molt més gran del que Tutankamon va ser en termes polítics. Nicholas Reeves, converteix aquesta anomalia en un argument. Si un rei jove i relativament secundari o terciari, tenia això en una tomba tan reduïda, potser estem davant d'una reutilització precipitada d'un espai funerari molt més gran i molt més ric. Sí. Però aquí el senyor Hawass, Déu nostre senyor Hawass, que se l'ha de venerar, què en pensa de tot això? Què en pensa? Hawass respon a aquesta teoria de Reeves, diu que sí, que accepta que és molt... La veritat és que és una teoria molt atraient, no? Però que és una teoria, és una hipòtesi construïda sobre indicis molt discutibles. Segons ell, és més probable que la tomba de Tutankamon fos originàriament una tomba petita destinada a Ai, el successor, i que després, arran de la mort sobtada de Tutankamon, doncs es fes servir per enterrar-lo a ell. Hawass també rebutja alguns dels arguments iconogràfics que aporta Reeves, com la idea que les escenes del mur nord amaguen una imatge original de Nefertiti, retocada posteriorment. Això també us recomano. De fet, és la mateixa imatge que us he dit abans de l'apertura de la boca, està en el mateix mur. Fixeu-vos bé en una de les imatges que té Tutankamon, amb la roba que porta, que no és una roba normal, potser alguns investigadors, i Nicholas Reeves incideix en això, sembla que està feta per una reina, per una dona, no per un home, i fixeu-vos en la part inferior, com veureu que la paret està tota pintada de color groc. Aneu a la imatge. Sí. I justament en aquesta zona s'ha retocat. El groc no van aconseguir la mateixa pigmentació. Aquella tomba es va fer per algú altre. I com quan va morir Tutankamon, van retocar el vestit, el van escurçar, van retocar... Hi ha coses retocades allà. Hi ha moltes coses retocades. Per a Hawass, a veure, no hi ha proves convincents d'aquestes modificacions, però mireu-ho vosaltres. Feu vosaltres aquest experiment. Aneu, mireu, és la mateixa imatge que tenim al començament. El rei Ai fent la cerimònia de l'apertura de la boca a Tutankamon i després tenim altres imatges. I està la deessa Nut, especialment rebent en el més enllà a Tutankamon. Mirem la roba que porta i mirem la part inferior al color groc.
allà hi ha alguna cosa retocada. No és l'única, però aquesta és molt evident. Igualment, saps perfectament que fins que Hawass digui aquí hi ha alguna cosa, no es comença a buscar res. Exactament. Ho saps, no? Això és així. Aquí ell no és ara mateix el director del Servei d'Antiguitats, però és que és I jo sé que hi han entrat georradars. Què hi han trobat, els georradars? Perquè se suposa que... Sí, bueno, clar, això s'ha fet. I no una vegada, no dues, diverses vegades. No? És aquí on el debat es torna més interessant, perquè el primer escanejat que es va fer amb radar es va fer l'any 2015 per un japonès, crec que era Hirokatsu Watanabe, que semblava donar suport a la hipòtesi de Ritz. Ell parlava, va fer un georadar a la part exterior, diguéssim, de la tomba, per damunt de la tomba, i parlava de possibles cavitats darrere dels murs nord i del mur nord i del mur est. Fins i tot va suggerir la presència de materials orgànics i de materials metàl·lics. Clar, si hi ha tresors... Sí. Però llavors tenim un estudi del 2016 per un equip vinculat al National Geographic que no va confirmar aquells resultats, no va detectar grans buits, ni murs, ni cambres, i finalment tenim també un estudi de l'any 2019 del Journal of Cultural Heritage que va concloure amb un grau de confiança molt elevat que no hi ha cambres ocultes immediatament al darrere dels murs, perquè això és un escanejat des de l'interior de la tomba, cap a les parets, per acabar més enllà. Immediatament al darrere de les parets sembla que no hi ha res, el que no vol dir que més enllà pugui haver-hi alguna cosa, o que no s'hagi detectat la presència d'aquestes cambres que qui sap. I amb aquestes proves, la teoria de Rips descartada ja? A veure, queda molt tocada. La teoria de Rips queda molt tocada perquè, clar, són des dels escanejos de Watanabe, que creien que sí que veien alguna cosa, els altres escanejos que s'han fet ho descarten. Llavors queda molt tocada. Però és que hem de pensar una cosa. La idea que darrere del mur, sigui el mur nord, el mur oest, però especialment el mur nord, hi hagi una cambra intacta o una cambra, o un passadís intacte, que pot ser un passadís molt petit i que potser no han detectat aquest passadís les actuacions posteriors a Watanabe. És una possibilitat, jo aporto possibilitats, doncs, clar, la possibilitat que allà hi pugui haver-hi aquesta cambra al final de tot, intacta, de Nefertiti és molt suggerent. Clar, les dades geofísiques actuals, les més modernes, doncs no juguen a favor d'això. Ara bé, aquí també hi ha un matís important. Que no hi hagi cambres immediatament enganxades, o sigui, que s'hagi fet una paret, allò, amb 4 blocs de pedres, no resol totes les preguntes sobre la naturalesa de la KV 62, aquesta petita, una tomba tan petita. Alguns investigadors admeten que la tomba podria haver estat reutilitzada, readaptada, però això no implica necessàriament que Nefertiti estigui amagada al darrere. O sigui, pot ser que sí, pot ser que no. La hipòtesi de Rips, la hipòtesi potent, perd pes amb aquests anàlisis darrers, els últims que s'han fet. Però el debat sobre la preparació, l'ús, l'adaptació de la KV 62, la grandària que té, seguirà sempre existint, sempre hi serà, i sempre serà interessant aquest debat. I com és que hi ha tanta diferència entre un radar i un altre? Com s'explica És a dir, realment, del primer al tercer, com si diguéssim, dona resultats totalment diferents. És interpretació... Sí, a veure, treballar dins d'una tomba tan petita i tan complexa no és gens fàcil. És complicat. L'estudi del 2019 explica que els primers resultats positius probablement es van veure afectats per allò que anomenen senyals fantasma. Això existeix. És a dir, són reflexos puntuals. I aquests senyals podien venir dels murs oposats o fins i tot del gran sarcòfag de quarsita de la pròpia cambra funerària. Això dit d'una manera senzilla. El radar podria fer creure que hi havia una cavitat on en realitat només hi havia una lectura
enganyosa, això, una senyal fantasma, produïda per l'espai propi de la cambra tan petita, un reflexe del que hi ha a la cambra reial de Tutankamon. És una explicació, eh? És una mica estrany, és una mica estrany. Bueno, i si avui la discussió entre Reeves i Hawass es juntés en una, realment quina teoria seria? És a dir, es pot ajuntar? Algun dia s'ajuntarà? A veure, jo diria això. Reeves representa la gran hipòtesi suggestiva, la idea que la petita tomba de Tutankamon amaga una història molt més gran i que potser ens podria conduir a Nefertiti. Hawass, en canvi, presenta la posició no contrària, prudent. Accepta que hi ha enigmes, perquè accepta que és una tomba enigmàtica, massa petita, el que hem estat parlant fins ara, això està claríssim, però recorda que les proves materials i geofísiques que s'han fet, actuals, les últimes, no permeten, en aquest cas, afirmar que Nefertiti o qualsevol altre estigui darrere d'algun dels murs de la cava baixa 62. És, en el fons, un debat molt bonic entre una lectura valenta, perquè és una lectura valenta, la de Reeves, imaginativa, amb una lectura més estricta, més conservadora i més exigent amb les proves, que requereix més proves, que és la posició, la versió de Zahi Hawass. I ens queda una pregunta, que és per què aquest debat enganxa tant, perquè tothom està allà superpendent. Però això és com a les piràmides, també, que hi ha a sota, que si hi ha no sé què, que si hi ha unes bateries, que si no sé què. I aquí torno a dir un altre cop, perquè sóc pesada, tu ja ho saps. No. No? Gràcies. Sóc pesada, sóc conscient. No, que no. Però sempre és més interessant allò que no es troba que no pas allò que s'ha trobat. Sí, és veritat. Perquè, clar, el que s'ha trobat ja ho tenim. Llavors hem d'anar a buscar allò que et toca la fibra, no? En història, en l'egiptologia, en l'arqueologia. La idea que encara poden quedar grans tombes reials, per descobrir a la Vall dels Reis, és una idea que ens transporta, la imaginació, ens fa volar la imaginació. Pensar que pot haver-hi algun tresor amagat encara. I com que encara tenim algunes, Tutankamon, sabem que va aparèixer en una tomba petita, però plena de meravelles. Això fa inevitable preguntar-se si això era el que tenia un rei com ell, què devien contenir tombes, com ja ho he comentat, Tutmosis III, Seti I, Ramsès II, i el debat entre Reeves i Hawass es converteix ara en això, no només en un debat sobre hipòtesis, sinó en un debat també, més que una disputa tècnica, es converteix en una reflexió de tot allò que Egipte encara podria estar amagant sota la sorra, sota les roques, sota el desert. És un debat molt important perquè sabem que hi ha tombes per descobrir. Sabem que tenim monarques documentats. Per exemple, Ramsès VIII és un monarca que està documentat, que va regnar poc temps, però està documentat. Però no tenim la seva tomba. El més interessant de Ramsès VIII, per posar un exemple, n'hi ha d'altres que es poden trobar encara, és que quan els sacerdots de la dinastia 21 van començar a traslladar els cossos, sabien que s'estava robant a les tombes, i van decidir traslladar les mòmies i alguns sarcòfags i algunes cosetes a diversos amagatalls. Tenim l'amagatall DB320, a Deir el-Bahari, o tenim la tomba de Menhotep II, la KB 35, que allà es van amagar també algunes mòmies d'alguns monarques, una tomba que es va pensar que era segura i va ser segura, però es van poder amagar algunes mòmies. Tenim pràcticament totes les mòmies de tots els monarques de la dinastia 18, 19 i 20. Però ens falta la tomba, i ara parlava de Ramsès VIII. És que també ens falta la mòmia de Ramsès VIII. És a dir, si els sacerdots que van ocultar, van amagar tots els monarques, totes les mòmies de tots els monarques d'aquesta dinastia, no van amagar la de Ramsès VIII, és perquè potser la seva tomba en aquella època estava perduda. Ja no sabien on estava. I això és un gran enigma i és meravellós, perquè pot ser, estem parlant sempre de la de Nefertiti i d'altres tombes que pot haver-hi, potser la Tutmosis II, recentment s'ha trobat una que podria ser la de Tutmosis II, hi ha altres monarques d'aquest període, no? Però Ramsès VIII està documentat, va existir, va ser rei, poc temps, però ara tenim una tomba a la Vall dels Reis
i la seva mòmia ha d'estar en algun lloc. I com que totes les mòmies es van traslladar a un lloc, o a dos o tres amagatets, i la seva mòmia no hi és que encara hi ha de ser la tomba. I aquí és on està la màgia, perquè si es troba la tomba, jo estic convençut, si es troba la tomba de Ramsès VIII, es trobarà la mòmia i el tresor. Potser no és molt gran, perquè és una època de capa caiguda ja, Ramsès VIII, una època de que anava pel pedregar ja, aquesta pintera dinastia, el Regne Nou s'estava acabant. Però què hi podem trobar? Meravelles, segur. Sí, sí. I per tot això, la discussió i la mitologia que s'està creant al voltant d'això es manté ben viu. Sí, perquè encara que una hipòtesi, en aquest cas aquesta hipòtesi que estem parlant de la tomba de KB-62 pugui perdre força, el gran misteri continua intacte. La Vall dels Reis encara no ha dit la seva última paraula. Estic segur que en el futur, estic convençut, ha d'aparèixer alguna tomba més i amb una mica, amb molta sort, una tomba intacta. Realment, igual això és el gran poder de l'antic Egipte, no? Que cada tomba, cada mur, cada pedra, cada objecte ens recorda que encara hi ha molta història per descobrir, hi ha moltes portes per obrir i hi ha moltes coses que igual no es troba mai o igual es troba i nosaltres ja no ho veurem, ¿vale? Perquè, clar, nosaltres hem entrat a la tomba de Tutankamon, hem entrat dintre de la maledicció, no durarem gaire. No, bueno. Ja t'ho dic ara. Ja t'ho dic ara. Aleshores, aquests enigmes que continuen allà esperant sota la sorra, segurament, no? És com que el passat encara no ens ha acabat de revelar els seus secrets, no? I això és meravellós. És exacte, és així. La tomba de Tutankamon i tot el que l'envolta no és només el descobriment més famós de l'egiptologia, sinó també una porta immensa cap a tot allò que hem perdut. O tot allò que encara no s'ha trobat, no s'ha pogut trobar, perquè hem perdut moltes coses. Tenim tombes saquejades, tresors desapareguts, reis oblidats, i una Vall dels Reis que encara avui ens obliga a mirar-la amb fascinació, amb respecte i amb la certesa. Jo estic convençut que encara pot amagar sorpreses extraordinàries. Bueno, doncs jo crec que ho deixarem aquí, et sembla bé? No, per mi estaria allà. Si us agraden aquests misteris, llegendes, històries de l'antiguitat, tota aquesta història que s'ha trobat fins ara i tota aquesta història que encara no s'ha trobat, que també és important, no oblideu de seguir-nos aquí a YouTube, anirem posant podcast de tant en tant, ja us avisarem, i continuarem compartint novetats, descobriments, històries, mites, tot allò que a nosaltres ens sembla fascinant de la història. Continuarem investigant, explicant i mostrant misteris, relats fascinants, personatges oblidats, continuarem explicant les grans històries del món antic, així que només us demanem una coseta, quedeu-vos amb nosaltres, seguiu-nos, perquè encara queden molts secrets per desenterrar tots plegats. Jo sóc la Wanda. Jo sóc el Josep. I aquí us deixem amb Família DA. Fins a la propera. Petonets. Vinga. Vinga. Molta merda. Pati. Molt bé, ho has fet molt bé. A cagar. T'estimo tant. Sí. Vinga. Ai. Bueno, vinga, som-hi. Aquí hem de parar perquè... Jo anava bé. Hi ha un misteri, vale? Que... Molts misteris. Molts. No. Talla, cortamos.